A veure, per una qüestió de consistència lògica, el que diu l'Albiol no té cap mena de sentit. És a dir... No, ho diuen tots els dirigents europeus. No, tots no. Els dirigents europeus... Jo recordo, i recordarà vostè, el que deia Delors també sobre els Balcans i Baker quan el juny o el juliol del 92 deien que era impossible que reconeixessin cap república bàltica, i el desembre del mateix any... Eslovènia. Això ja ho sabem, passa sempre igual. Diuen que no, fins que diuen que sí. Però hi ha una cosa... No, és de lògica consistent. Es pot expulsar una comunitat autònoma d'Europa? No. A qui es pot expulsar? A un estat. És a dir, Espanya primer hauria de reconèixer la República Catalana i en acabat demanar l'expulsió. La qual cosa, bé, ens diria bé perquè Espanya seria el primer país del món en reconèixer la República Catalana. Perquè si no, m'està dient que expulsarien a una comunitat autònoma d'Espanya. Que ningú expulsa, senyor Baños, que ningú expulsa. Llavors, els tractats diuen que aquells territoris que unilateralment declaren la independència i, per tant, decideixen sortir d'un estat membre, queden fora. És a dir, que amb una declaració d'independència quedes ja fora i constituït com a estat. Efectivament. Escolta, nosaltres portem el programa que amb una DUI... És a dir, si nosaltres el dilluns 28 fem una DUI, immediatament tota Europa ens reconeix com a estat? M'està dient això? No, el que li està dient... Contesti-li, senyor García Albiol. Perquè llavors, oli molt lluny, s'està convertint en el gran amic dels independentistes. Es consolida el trencament d'un territori respecte a l'estat membre automàticament... Si ja ho ha dit 3 vegades, s'ho ha après molt bé. Els seus assessors han explicat molt bé la història i fa molt bé de les mans. Escolti, pensi per vostè mateix un moment que no entén que una comunitat autònoma no pot marxar. Que ho diuen els responsables de la Unió Europea. Sí, vostè sempre parla per la boca dels oligarques europeus i els responsables, però pensi la lògica.